En un país molt llunyà vivia una bonica princesa anomenada Blancaneu, que tenia una madrastra, la reina molt vanitosa. La madrastra preguntava al seu mirall màgic: Mirallet, digues quina és la més bonita de totes les dones. I el mirall contestava: ets tu, oh reina, la més bella de totes les dones. I per anar passant els anys, un dia la reina pregunta com sempre al seu mirall màgic: Mirallet, digues quina és la més bonita de totes les dones. Però aquesta vegada el mirall va contestar: és Blancaneu. Llavors la reina, plena directa amb ella, va buscar un caçador i li ordena: Emporta't a Blancaneu al bosc, mata-la i com a prova de haver realitzat el meu encàrrec, porta'm en aquest cofre al seu cor. sí, reina meva, les teves paraules són molt afectuoses. Però quan va arribar al bosc, el caçador va sentir llàstima per la lluita jove i li va deixar marxar, substituint el seu cor pel d'un senglar. Gràcies, bon caçador, tota la vida. La Blancaneu, en veure el sol, va sentir por i es va posar a plorar. Plorar i caminant va passar la nit, fins que a trenc d'alba va arribar a una clarina del bosc i va descobrir una casa preciosa. Va entrar-hi i sense dubtar-ho. Quina casa més acollidora. Els mobles eren petitíssims i damunt de la taula hi havia 2 platets i 2 coberts d'inglés. Va pujar a una habitació que estava ocupada per 2 lleters. La pobra Blancaneu, esgotada, després de caminar tota la nit pel bosc, va soltar tots els dits, s'hi va estirar i en un moment es va quedar dormida. A la tarda van arribar els propietaris a la casa. 2 nens que treballaven en unes mines i que en descobrir a Blancaneu van quedar enfadats amb la seva presència. Es va quedar lliurement i tot el que fa a la reina va tornar a preguntar al mirall. Mirallet, digues quina dona serà la més bonica. Blancaneu, que ara viu al bosc en casa de 2 nans. Furiosa i venjativa com
No sé què ha passat, que està morta. No està morta, està dormida. Jo la salvaré del seu encanteri. Y de Santa Cartelero va a comparar le interpretó la mujer y había que cartelera amarrada. Al final, la Rosanero y el Príncipe va a tomar una decisión radical, casarse. Una princesa y un príncipe. Y tendrán que ser felices.